Un dels problemes que tenim a Catalunya és l'excedent de residu orgànic. És en aquest context amb el que decidim impulsar, promoure i coordinar el projecte Food Waste for Foodpack. El projecte pretén donar sortida als residus de fruites i hortalisses generats en els processos d'elaboració de cremes, sucs, sopes de les empreses del sector agroalimentari per convertir-les en matèries primeres de nous envasos, aconseguint així un upcycling de residu a recurs. Per portar-ho a terme, posem en contacte 9 empreses del sector agroalimentari del packaging, muntem el consorci del projecte i el coordinem. El Packaging Cluster és una entitat amb més de 140 empreses de tota la cadena de valor dels envasos i els embalatges, on ajudem a millorar la seva competitivitat, la competitivitat del sector i traccionar-lo cap a una economia circular. Grupa Medio Origen som una cadena agroalimentària de valor integrada. Està composada per 136 botigues d'alimentació sostenible i saludable a Catalunya, més dues a Andorra. A més, tenim 1.800 hectàrees de producció sostenible al llarg de l'eix mediterrani, també a Catalunya, i també una planta d'elaboració de productes de cremes, de menjar preparat i làctics, que abasteix a totes aquestes botigues. La base de la nostra alimentació són les fruites i les verdures. Tenim molt volum de peles de carbassa o de peles de ceba o molt producte que no es pot valoritzar d'una altra manera, que de moment el portem a compostatge, però pensem que pot tenir una altra via, que és la valorització en forma de poder fer aquests envasos sostenibles que puguin ser compostables i que puguin portar part dels nostres productes frescos. Llerafruita és una empresa amb seu a la Selva del Camp, a Tarragona, especialitzada en la cofabricació i en el desenvolupament de sucs, de purés i de batuts, tant en format pouch, ampolla o terrina. Treballem conjuntament amb els nostres clients, tant de retail com de marques de distribució, al llarg de tot el procés productiu, des del disseny fins a l'enviament. El procés productiu que més ens interessa en aquest projecte és el de l'elaboració de sucs, que treballem amb una tecnologia coneguda com HPP o altres pressions, que ens permet que aquest producte final mantingui les seves propietats nutricionals i allarguem la seva vida útil. És aquí, doncs, a través d'aquest procés d'exprimir aquesta matèria primera, obtenim un residu fibrós. CoBeverage Lab és una empresa formada pel grup Juicy Group, tres empreses que operem a nivell europeu, especialitzats en l'elaboració de sucs cold press, és a dir, premsats en fred i tractats per altes pressions. Amb els sucs cold press es generen molts residus que es deixen perdre i aquesta és una bona oportunitat per poder-los revaloritzar. Els residus que hem aportat per aquest projecte provenen de la fibra que separa al realitzar el suc cold press. Aquests residus estan constituïts per un mix de diferents matèries primes, que en aquest cas són pinya, cúrcuma i gingebre, en la que després això ajudarà a elaborar la matèria prima per fer els envasos. A l'Àrea d'Indústries Alimentàries de l'IRTA realitzem recerca i innovació en l'àmbit de la transformació, processament i conservació dels aliments. Una de les nostres línies de treball consisteix en la valorització i aprofitament dels subproductes agroalimentaris. I en aquesta línia de treball s'emmarca el projecte Food Waste for Foodpack. En el moment en què rebem els residus vegetals generats per les empreses del consorci, nosaltres procedim a fer un pretractament, que consisteix principalment en un picat i en una homogeneització dels residus. I posteriorment el que fem és un assecat. El que intentem és aconseguir uns nivells d'humitat al voltant del 20%. Amb aquest assecat, el que aconseguim és, per una banda, estabilitzar aquests residus i, per altra banda, millorar l'eficiència del procés. Els grups de recerca de la Universitat de Girona que han participat en aquest projecte han estat dos. Un és el grup de recerca LEPAMAP PRODIS, un grup de recerca multidisciplinar i que es dedica a dur a terme processos de sostenibilitat per l'empresa del paper i a preparar materials compostos a partir de productes biobasats i de fibres naturals. L'altre grup de recerca és el grup de recerca Bimatec i que intenta trobar noves aplicacions a productes procedents de fonts renovables. S'han dut a terme dos tipus de materials. Un material tipus paper cartronet de gramatges al voltant de 300 grams, metre quadrat, i que troben aplicacions en el món alimentari, com a embalatge,
i un altre tipus de producte de gramatge superiors a partir de 1.500 o 3.000 i que s'anomenen fiberboards i que també s'apliquen com a embalatges pel sector alimentari. Els més destacables han sigut tant el de carbassa, pinyo, cítric, com una barreja que teníem amb pinyo, gingebre i cúrcuma. Hem escollit aquests perquè s'han fet una sèrie d'assajos de resistència, tant mecànica com física, tant a tracció com d'enllaços interns, com de permeabilitat. Som una empresa que des de fa 30 anys ens dediquem a fer adhesius per al sector de l'envàs alimentari. Durant aquests anys hem liderat canvis tecnològics dintre d'aquest sector, passant de base solvent a base aigua, en el qual hi ha un llarg camí que constantment està en canvis. Exportem aproximadament el 60% de la nostra producció i estem involucrats en molts processos d'innovació. Nosaltres aportem un aglomerant de naturalesa compostable que permet donar una resistència i flexibilitat en les làmines que preparen, per tal que els aliments que s'hagin d'incorporar en aquestes safates no transfereixin aquesta humitat ni altres productes en la fibra. L'aplicació de recobriments als materials en base de fibra ens permet dotar-los de funcionalitats afegides, com poden ser la resistència a l'aigua i la segellabilitat. Gràfica Salaet és una empresa situada a Gandesa, a la Terra Alta, i que es va fundar l'any 65. Des dels inicis ha estat sempre produint envasos de paper i cartró per contacte directe alimentari, amb els quals s'utilitzen una sèrie de papers que són fortament tècnics. Com a projecte d'innovació, és un projecte relativament complex perquè els papers que hem rebut tenen unes propietats relativament desconegudes. A l'hora de formar els prototips amb diferents graus d'èxit, hem aconseguit una sèrie d'envasos que són esperançadors en quant al seu futur. Aquests materials directament en un envasador convencional és un avantatge de cara a poder implementar a nivell industrial. Aquest projecte també ha comptat amb la participació de nexes empresarials, com són el Consorci de la Zona Franca i Mercabarna, com a membres de suport en la comunicació i difusió de resultats. Foodways for Foodpack és un projecte pilot innovador que ha gaudit del finançament per part del Departament d'Acció Climàtica de Catalunya a través del programa de grups operatius de l'Associació Europea per la Innovació en matèria de productivitat i sostenibilitat agrícoles.